El Arenal és un exponent principal d'aquesta realitat, un festival que ha crescut en número d'assistents d'una forma exponencial des de la seva creació i que avui ja respon als primers criteris d'un dels grans festivals a nivell nacional. La previsió d'assistents enguany alcança el tope del que el festival és capaç d'admetre i també des de la Diputació li hem fet enguany una aportació que és la màxima que s'ha plantejat mai a un festival, perquè entenem que el retorn d'aquesta inversió és tremendament productiu. No ens sap gens de mal apoyar i recolzar econòmicament allò que després retorna al territori multiplicat per molt, no? I crec que el cas del Festival de l'Arenal és un viu exemple. Jo espero i desitge que isque tot bé i que tota la gent que ha acudit a la nostra província amb l'excusa de la música del festival acaben a partir d'ara sent uns enamorats més del nostre territori i potencials visitants de futur i turistes de futur de Castelló.